Quin dia més emocionant! Quin munt de racons i noves amistats! Després de tantes aventures, la Mel, en Ton i la Nia estan molt cansats. A fora, el sol ja s'ha amagat i ha donat pas a la lluna. És hora d'anar a dormir. Son soneta, vine aquí. Bona nit, Mel. Bona nit, Ton. Bona nit, Nia. Que dormiu bé i fins la propera.